Nosaltres hem trobat l'excusa dels 150 anys per poder fer un homenatge a totes aquelles persones que heu fet possible que el port sigui avui una realitat. Avui, el Port de Barcelona és una empresa de prestigi, és una institució de referència. Són molts milers de persones que han treballat al port. Alguns dels quals esteu aquí, d'altres no han pogut venir, d'altres ja no estan entre nosaltres. I jo us demanaria un aplaudiment per tots aquests milers de persones que han treballat al Port de Barcelona.